Aprofitant les vacances escolars de Setmana Santa, el Zoo de Barcelona ha organitzat casals temàtics perquè els nens i nenes d'entre 5 i 13 anys puguin aprendre mentre es diverteixen amb els animals. Un dels tallers és el de la granja i els ponis. Fem feines de granger, a vegades netejar alguna instal·lació, a vegades posar menjar. Quan fem els ponis, doncs tenim que aprendre com muntar els ponis, per quin costat, si el dret o l'esquerra, com es diuen les parts del poni, què és el que menja. La finalitat és que els nens primer s'ho passin bé i després també que aprenguin una mica, no només com viuen aquests animals, sinó a respectar-los. Les activitats duren 4 dies de matí i tarda i es complementen amb explicacions teòriques i exercicis a l'aula. El que més agrada, però, és tocar els animals i cuidar-los. Potser el dia que més els agrada és el dia de raspallar el poni, perquè van pel seu voltant, han d'anar amb cuidado, aixecen les peülles, miren a veure la cua i aquestes coses, els agrada moltíssim. També els agrada molt participar i sentir-se ells una mica adults i responsables a l'hora de preparar el menjar del poni. A mi m'ha agradat molt els ponis, perquè ens podíem pujar a sobre d'ells i els podíem agafar per la corda. Les cabres, perquè jo hi puc donar de menjar i no paren de menjar amb el que li dono. Paral·lelament, també s'estan fent dos tallers més, un per conèixer les particularitats dels animals que viuen a l'aigua i un altre d'aritmètica mental amb l'ajuda d'un àbac, que es poden complementar amb la dels animals de granja. Una bona ocasió de passar les vacances aprenent d'una manera diferent.